Hola, què passa, gent del món? Estic així ja preparant-me per anar-me a una caminata de la salut. Esta setmana és la Setmana Internacional de la Salut i per això s'estan fent unes jornades de salut. I avui se va fer una caminata perquè caminar dona salut, ja sabeu. X. Així que, gent del món, se n'anem a fer la caminata. Se'n veniu? Així que, com camina de salut, a per la salut. Que cara que tinc. Si no estic maquillant no m'agrada. Anem a començar. I se acabó! Gent del món, ja s'ha acabat la caminata i estic més bé i estic pegant aigüeta que és saneta per al cos. Així que, gent del món, així s'acaba la caminata i no te baixes del món.